Che, tio Fredo, tu què saps de la mar? Això és polp o calamar? Che, hòstia, això és un cefalópodo, un cefalópodo. No saps lo que és? Pues mira-ho a l'enciclopèdia i si no te vas a la pescatería Caudeli y que te ho enseñe. Ya está. Bueno, va, dejemos la publicidad porque si no... Mestre, quina vols que fem ara? La que tu vulguis, va, improvisao. Bueno, esta vaig a fer-vos una sinopsis. Paolo Conte es un compositor italiano, 87 años tiene ya. Hizo esta canción para Adriano Celentano y para el tío Fredo. Y ya yo soy mayorcito, ¿eh? Yo he sido como vosotros también, pequeñín, pero mira lo que da de sí el cuerpo. Esa canción, yo ahora la quiero cantar porque me recuerda mucho la Alquería Blanca. Esos pueblos pequeñitos, que se conocen todos, el médico, el alcalde, el cura. Pero mira, voy a entrar en detalles. La canción se llama San Antonio del Codoñer. Era un pueblo pequeñito que no podían hacer fiestas naturales porque no tenían iglesia. Nenes, vosotros esto que voy a decir ahora no lo digáis por ahí. Y se juntan que se van los del pueblo al alcalde y al cura, ahí le llaman Mosén. Al capellà diu, Mosén, vostès no arreglarien la ermiteta? Diu, per què? Diu, per fer festes populars. I això, home, podien fer ball, disco mòbil, vindria el tío Fredo a cantar así també, que és barato. Y además, lo bonito es que, si, a ver, la mamá de estos nenes, que se van a lastimar, a ver las mamás de estos nenes, un aplauso para la mamá y para la yaya de estos nenes tan bonitos que están aquí. Un aplauso para la mamá y de los nenes que se van a lastimar, sí. No quiero que tengan, están ahí pegándose cabotajes contra això és bonic. Bueno, el cas és que si venen les mares que els agarren, si no, pues els rifarem. Bueno, vindran. Bueno, señor cura, ¿y el santo qué? Porque nosotros podemos hablar, pero el santo no hay. Mire, el tío Blay acaba de cortar el codoñer, un membrillero, que fa més de 40 anys que no li fa codonys. Ha tallat el codonyer i el tronquet mos el dona perquè fem un sant. I quedarà bé, diu, ja el tallarem, li farem en sedes, li farem un vestidet, el pintarem. Bueno, la cançó es diu Sant Antoni del Codonyer. Ja veureu, al final, com queda el sant i la cara que fica el tio Blai quan se'l veu eixir en la processó, al sant del seu codonyer. Mestre, quan vostè... Un aplauso per la iaia. La primera iaia. Me quedan más. Era un poble en una ermita abandonada per tots els sants i un veïnat que en comandita van a l'alcalde i al capellà a demanar-li un Sant Antoni i venerar-lo fent-li un altar. Mossèn, senyor alcalde, repareu la ermita i un sant farem del codonyer que el tio Blai per Mustió ha arrencat. Nosaltres ja el tallarem i pintarem i en sedes el vestirem. I el poble tindrà un patró, podrà fer festa, ball i processó. Per la costera de l'ermita baixen al poble tots ben mudats i una figura molt bonica del Santa Muscles dels més bragats encapçalant la comitiva mossèn l'alcalde i un escolar i arriben fins al portal del tio Blai, l'amo del codonyer, l'arbre més malfeiner de tota la comarca. Per cert, plantant-se el tio Blai davant de tots es queda mirant al sant i tots feren el silenci per escoltar el tio Blai cantar. Se queda mirant al sant i diu, encareu-me-lo,
encareu-me-lo. Emocionat estic, hòstia. Encareu-me el sant. Si abans siguen codonyer, si abans siguen codonyer, no me feres mai codons els miracles que has de fer. Jo m'espenge dels collons, Sant Antoni, Sant Antoni. Yeah. Ets.